La natura i el patrimoni dels pobles són probablement dos dels principals tresors que tenim i que hem de conservar. La història de la nostra existència. La petjada dels nostres ancestres fins a arribar a nosaltres. Els seus costums, els seus èxits, les seves lluites. En definitiva, la seva memòria, que serà també la nostra i que ens correspon preservar. L'entorn natural que ens envolta és el jardí de les nostres llars. Ens proporciona l'oxigen que respirem, els arbres que ens fan ombra, la pluja que fertilitza la terra, els colors de les estacions, l'olor de la vegetació que ens transporta i evadeix de la nostra vida accelerada. A la Xopera, treballem amb il·lusió per divulgar aquesta idea i intentar que tots tinguem molt present la necessitat de cuidar aquests dos tresors, pel bé nostre i de les generacions futures. Gràcies pel vostre suport. But I'm still looking forward to watching part 2 of Deathly Hallows with